D'entre totes les nacionalitats que visiten a Eivissa, els russos i els àrabs són els que més doblers gasten a l'illa. Per un sopar celebrat a un iot de luxe, aquest estiu han arribat a pagar quasi 2 milions d'euros. Una experiència que fa viure un reconegut xef italià que treballa a Eivissa durant la temporada alta. Walter Martino treballa des de fa quasi 10 anys com a xef privat a Eivissa i a més és dissenyador de plats que després s'utilitza per servir els seus menjars. Entre els seus clients hi ha futbolistes, personatges famosos i multimilionaris. Assegura que normalment treballa amb un pressupost, però no sempre és així. Dice, bueno, el presupuesto es esto, por favor, no pasar de esto. Pero esta gente, estamos hablando de los árabes, los más ricos del mundo, ellos no tiene límite. La darrera anècdota que ha viscut ha estat protagonitzada per un príncep saudita, per a qui va elaborar un càtering al seu iot de luxe en aigües eivissenques amb un pressupost de 800.000 euros. A més, li va dissenyar aquest plat d'1 milió d'euros per servir al sopar. El material va ser comprat a Itàlia segons les preferències del príncep. Porta 84 diamants i és d'or massís. Yo cuando estaba en Italia con ellos, subimos a ver los diamantes, el oro y tal, él pagaba como si fuera a comprar el pan. Els plats dissenyats per aquest xef han passat per galeries d'art a Milà i a Eivissa. Molt pront es podran veure a Las Vegas, on també es poden comprar per un preu que pot oscil·lar des dels 1.000 fins als 2.500 euros. Quedem a les pitiuses. Tots els comerços...